quan de tercer i quart d'ESO de l'escola, ens ensenyarem a Montserrat. I avui us ensenyarem una miqueta de, el que fem a les classes de la tallera de Bolí. Por favor, mira. Es pot entrar? Guillem, explica què faràs. Farem una missió que és fer un tsunami, que vol dir girar això i que caigui tot l'aigua i portar l'ambulància cap a la base. Ara la veig. Farem la missió del tsunami i l'ambulància i el camió el portarem a la base. I... A veure, enfoca les peces. A veure. I això és el que llançarà les altres ambulàncies i... Sí. Està molt bé, està molt bé. Ara en Rubén ens explicarà ja, Sergi. Doncs la nostra idea era doncs, superar un seguit d'obstacles, per això hem fet la roda d'oruga, i després també hem fet que li hem afegit unes gomes, i després també doncs, farem la prova del tsunami, i hem fet doncs, aquella part del robot. No? I aquesta part consisteix en agafar una sèrie d'objecte i portar-los cap a la base. És com una forma de ganxo. Ara en Pepe ens explicarà el seu projecte. Nosaltres hem intentat fer com una pala per agafar un gat i un gos i portar-los a la base. I ja que no sé si ho portes això. Però se mueve. I ara enfocarem el que és el panell on la prova, mira, una prova consisteix en de la base, té que anar fins aquí i llançar aquestes tres peces. Bueno, una altra consisteix en aquest camió d'ambulància. Té que arribar fins allà i bueno... L'altre ja us quedeu vosaltres. Ja està.